Jo vaig venir a Eivissa en 3 anys perquè la meva mare és eivisssenca i té tota la seva família aquí. Ella volia viure a Eivissa i vàrem venir aquí. Aquí vaig estar, bé, fins que vaig anar a estudiar a Palma, llavors ja quan vaig començar a treballar, amb 20 anys sense oposicions fetes de magisteri, i aquí és el meu país. Si me pregunten d'on som d'Eivissa. La tesina de llicenciatura va ser contribució a l'estudi del turisme a Eivissa i Formentera. La geografia dona una perspectiva de país, de comprensió, de la societat, del paisatge. Hi ha tot un món que conflueix en el moment actual i que també dona una perspectiva de futur. En qui vaig aprendre més geografia i investigació en geografia va ser amb el doctor Vilà, amb el doctor Barceló Pons i darrerament també amb el doctor Vicent Maria Rosselló. He tingut models de dones fantàstiques, Sor Mònica, Teresa Juncosa, Catalina Vives, i llavors ja a la universitat eren homes. Tant investigació com docència m'han donat grans satisfaccions i també algun disgust que altre. Investigació, perquè no he arribat allà on volia arribar. I la docència, enorme satisfacció, enorme, extraordinària. Vaig aprendre tantíssim dels alumnes i al final, en la reforma, també me vaig disgustar bastant. Es va crear l'Associació de Geògrafs Espanyols, Asociación de Geógrafos Españoles, perquè és en castellà. Vaig ser una de les fundadores de l'associació. I després, ja molt més tard, quan estava a Eivissa, es va crear el col·legi, o sigui, en plan professional, el Col·legi de Geògrafs. També som una de les fundadores del col·legi. El tema dels malalts mentals a Eivissa estava molt malament. Les famílies amagaven els seus malalts. Tenir un malalt a casa era una vergonya, per dir-ho d'alguna manera. No hi havia aquesta consideració de que un malalt és un ser humà que té uns drets. Ens vàrem juntar un grupet petitet, vàrem crear aquesta associació, vaig ser la primera presidenta. El que procuràvem era animar les persones que tenien malalts, orientar-les, en fi, i organitzar activitats. Amb en Pep estava contínuament a la premsa, a la ràdio, a la televisió, per conscienciar d'aquesta malaltia, que és una malaltia, no cap vergonya. Vaig donar bastanta guerra als polítics i finalment vàrem aconseguir que sortís la llei de salut mental, molt avançada, a Balears. Ha estat una gran sorpresa, la manera més suau de dir-ho.
tinc que agrair a la societat d'Eivissa, a través dels seus representants, les persones que s'han preocupat per buscar informació, que han estat indagant aquí i allà, a veure què és el que jo havia fet. Sé que hi ha hagut persones que s'hi han pres bastanta feina i bé, si he pogut ser un exemple per a alguns o per a grups, doncs moltes gràcies.